Aire Europa patrocina els esports. Molt bon vespre. Anem a l'actualitat esportiva. Tranquil·litat total per ara, perquè fa referència al Real Mallorca. No arriben els reforços i sembla que el seu entrenador, el senyor Moreno, i el seu director esportiu i el senyor Vidal, que era secretari tècnic, estan cercant bons jugadors del mercat de la segona divisió B. Cercant, però ja n'hi ha qualcun que se'n pot anar. Damià Sabater, que interessava en el Real Mallorca perquè té contracte en Vigo, diuen avui a Tenerife que interessa en aquest equip de la segona divisió A. Normal que vulgui jugar a la segona i no jugar a la segona divisió B. Però anem per parts. Què és el que ha passat aquests darrers dies en el Real Mallorca? Sebastià Canals el resumeix. Setmana de pocs moviments en el Mallorca de cara a la nova temporada, encara que s'ha de dir que la primera pedra del nou projecte es va presentar el passat dimarts a Somos. Vicente Moreno és l'entrenador elegit per a direcció del club amb l'objectiu de tornar al futbol professional. El valencià ha firmat per a les dues properes temporades, més un opcional. És un tècnic que coneix bé la categoria després de pujar al Nàstic de Tarragona fa dues temporades. Ara arriba el moment de la direcció esportiva i de l'entrenador que hauran de formar un equip competitiu de cara a la segona B. Per això hauran de resoldre moltes incògnites. Una d'elles és conèixer quin jugador del filial formaran part de la primera plantilla. S'ha de recordar que molts d'aquests futbolistes tenen molta experiència en la categoria de bronze i que la plantilla ha de tenir com a mínim 6 futbolistes sub-23. A més, veurem quins jugadors de la primera plantilla que tenen contracte continuen. Pareix que no hi haurà notícies importants durant aquesta setmana i que tot es mourà a partir de l'1 de juliol. Per altre costat, desconeixen el rival del Mallorca a segona B. La llista d'equips disposa d'equips històrics com són els següents: Alcoyà, València Mestalla, Badalona, Villarreal B, Hércules d'Alacant, Lleida, Cornellà, Gavà, Atlético Sanguntino, Ebro, Llagostera, Sabadell, Elche, Ontinyent, Olot i Deportiu Aragón. I mos en manca un, que és la Unió Esportiva Poblense. Què passa amb el Poblense? Però mirin, però avui Miquel Bestar, el president de la Federació Balear de Futbol, ha dit que fins al dia 30 no mos diran res. Ja veuran vostès com la Federació Espanyola de Futbol donarà aquesta plaça a un altre equip que no és el grup on formen part de les Illes. Esperem que no sigui així i sabrem on se'n va el Poblense. Del Poblense en parlem més endavant, perquè ara han de parlar del Baleares. Què li passa al Baleares? El Baleares sembla que hi ha una reestructuració total perquè fa referència als jugadors. Dia 17 de juliol arriba al propietari. Dia 17 comencen els entrenaments i n'hi ha que diuen que invertiran molt, que vol pujar a segona A, però mentrestant diuen que els torns valen baixos i que els contractes van a la baixa. Setmana mogudota la que s'ha viscut a l'Atlètic Balears, i és que després de la no renovació de Josico, el conjunt de Bollmann presentava el passat dijous Armando de la Morena com a nou entrenador. El tècnic procedent de la cantera de l'Atlètic de Madrid afirma per les dues properes temporades i arriba amb el difícil objectiu de superar els resultats de l'any anterior. La contractació de l'entrenador ha sorprès, ja que mai havia entrenat a segona B, encara que s'ha de dir que ell va afirmar a la seva presentació que ja ha vist el conjunt balearico 4 vegades a Sant Malferit. Per l'altre costat, el club ha informat durant els darrers dies de les baixes de cara al nou any. A principi de setmana es confirmaven les sortides del central David Prieto i del davanter argentí Luciano Vecchio. Els dos acabaven contracte i el club ha decidit prescindir dels seus serveis. Ja el dimecres, el club feia oficial la no renovació de Joan Vic. El lateral dret ha estat sempre un ídol per la seva entrega i compromís al terreny de joc. Finalment, el divendres, el club comunicava la no renovació de Rubén Jurado. El davanter sevillà, autor de 13 gols aquesta temporada, acaba el 30 de juny la seva vinculació i el conjunt mallorquí no ha pogut igualar una oferta molt important de la Lliga Polonesa de primera. A més, Simón rescindia el contracte. Amb aquestes sortides, el conjunt d'Armando de la Morena es queda sense davanters. Molta feina li queda ara mateix a Messou per formar una plantilla competitiva de cara a la propera temporada, encara que s'ha d'assegurar les continuïtats d'Esteban al mateix Vial Guasp. El central pareix ser que té menys opcions que el lateral esquerre, i per acabar s'ha de dir que el club negocia a la baixa les continuïtats d'Aulestia i de Quique López. Tot repartit que avui mos confirmaven que el propietari vol invertir i vol anar a la segona divisió. Esperem a veure com s'aniran desenvolupant els esdeveniments esportius del Mallorca i del Baleares. Parlàvem del Poblense. Doncs bé, Molondro, que és el president del Poblense, té molt clar que ja toca ell
a ells aquesta plaça de la segona divisió B. Vostres ho creuen? No veurem el que deia Molondra avui. I diu que ha de ser de major puntuació que hagi tingut durant tota la temporada. I que ha de ser de la territorial. Sentim que Miquel Bestar diu que la plaça serà nostra. Però serà nostra perquè ell suposa que s'ha llegit aquest... Perquè interpreta el reglament igual que tu. Exactament. I aposta dic, llavors el que anava dient, la Federació Espanyola pot comunicar fins dia 10 de juliol l'ascenso. Absurdo que el Linares reclami aquesta plaça, aquesta plaça, només la poden reclamar nosaltres. Vinc a dir, és perquè el Mallorca ha davallat i davalla el seu filial. I devia ser una assessoria jurídica de mantenir que no s'ha llegit, no? Perquè hi ha un article, que és el 194, que diu por impagos, no? I tu por impagos pot demanar. Li toca a ell. A més, te diria, jo m'he mirat i segurament si hi ha algú que no paga i és de la comunitat que hi juga, segurament és, com que és el quint, més que ha quedat quint per baix, és el primer que li toca, si em pago. El que passa és que ell confon l'article. Bueno, això era Molondo, que feia avui unes declaracions en el programa que diries Jordi Jiménez a la cadena COPE. Per cert, a Eivissa, la penya esportiva Sant Eulari també reclama aquell lloc. Deixem el futbol i anem a parlar de bàsquet. El bàsquet està d'enhorabona, Alba Torrens, que ha aconseguit el títol de l'Eurobàsquet, d'Eurocopa, de femení de bàsquet, com a millor equip i com a millor jugadora del campionat. Nosaltres hem de parlar ara d'Àlex Abrines, que ha estat també aquest cap de setmana a la nostra illa. El jugador de bàsquet de la NBA del Oklahoma està fent la seva pretemporada a la nostra illa. També està preparant-se Eurobàsquet masculí, que jugarà a la selecció espanyola i se disputarà el mes de setembre. Han d'esmentar que el jugador de Oklahoma, Àlex Abrines, serà el segon any que jugarà a partits de la NBA. Avui, aquest cap de setmana, vàrem estar amb ell i parlava dels seus objectius de cara a la nova temporada dins la NBA. I si no guanyes, doncs és com que és un fracàs, no? Llavors doncs, tens una mica més de pressió i bueno, has de respondre doncs, com l'equip que som, no? Jo crec que tant de bé doncs, vinguin d'NBA o no, doncs, al final els que som jo crec que tenim equip per competir i bueno, per guanyar medalla. Tenim més o menys el plan com serà i bueno, esperem que aquest any doncs, no hi hagi lesions i pugui fer tota la pretemporada de la selecció bé i bueno, doncs, donar una passa endavant allà. Bueno, jo crec que és lo normal. La primera temporada mai és fàcil. Arribes a una nova lliga, nous jugadors, nou estil de joc també. I com a rookie jo crec que és positiu. Jo crec que he jugat bastant més de l'esperat. He tingut moments que he jugat més, moments que he jugat menys, però jo crec que el balanç de la temporada és positiu, perquè bueno, com a rookie pues, jugar 15 minuts i és, bueno, per exemple, a play-offs pues, jugar minuts importants, pues, per mi ha estat una bona primera passa. No? Pues és el que dius, no? El jugar contra pues, Stephen Curry, LeBron James, Kyrie Irving, tots aquests jugadors, el Kevin Durant, que, bueno, que són les superestrelles d'allà i al principi pues, jugues amb ells a la play i els veus per la tele i ara pues, toca defensar, no? I la veritat és que estar a davant d'ells pues, és un honor i bueno, també és una manera de provar-me i que puc jugar també a la millor lliga del món. I anem a parlar de motociclisme i del mallorquí Joan Mira. Aquest cap de setmana se disputava la prova a Holanda. Doncs pues bé, Joan Mira ha quedat novè a la classificació d'aquesta cursa. Han d'esmentar que Joan Mira encara continua com a líder de Moto3 i li treu 30 punts en el segon classificat. No se perdin avui a les 10 del vespre l'edició de Fora de Joc. El fem des de l'Esport Bar de la plaça de Calamallor, just de vora Hotel Belief La Cala. Doncs bé, Brandon és el nostre convidat que ens comenta per què han baixat, què pensa fer i moltes més coses. A les 10 del vespre, Brandon a Fora de Joc. I ara, com sempre, Maria Puigros i el seu debat polític a TAC4. No desconnectin, no val la pena. Aquí, Canal 4, li donem de tot. Adéu-siau.